Bon dia des de l'Antàrtida. Estem aquí els integrants de tot el grup Actiquim. El nostre projecte va sobre els invertebrats bentònics marins i estudiem com es relacionen entre si mitjançant molècules, mitjançant productes naturals. L'Antàrtida és un continent molt especial. No hi ha cap altre continent que s'hi trobi en aquesta situació d'aïllament de la resta del món. Vaja, l'Antàrtida és on hi ha acumulat un coneixement que fins ara tampoc no s'hi tenia accés, no? I hi ha, a més, hi ha molt poques bases i és un recull molt interessant per, per tots els aspectes científics. Aquesta illa és un volcà que té una càmera magmàtica molt important i que està a molt poca profunditat, a uns 2 quilòmetres de profunditat. Està en una zona de juntura de plaques i llavors per unes fissures va sortint aquesta lava. Llavors això ens dona el que se'n diu la tefrocronologia, és a dir, un sistema que ens permet fer datacions a partir de les cendres. Actualment també els estudis que s'estan fent a la illa aquesta són tots un seguiment del volcà. I llavors això permet fer una sèrie de models per intentar entendre com funcionen els volcans i com es poden fer certes previsions de què passarà amb els volcans. S'ha de tenir en compte que durant 6 mesos pràcticament l'Antàrtida està sotmesa a la més absoluta foscor. No hi ha llum, no hi ha algues microscòpiques, no hi ha productivitat primària, els animals que viuen als fons no poden alimentar-se. O sigui que hi ha una gran estacionalitat a l'arribada d'aliment. El projecte Actiquim busca les relacions que existeixen entre els invertebrats marins, bàsicament, i entre les algues també, quines relacions hi ha entre ells, o sigui que estudia la ecologia química. Algunes d'aquestes substàncies s'estan provant amb cert èxit com a substàncies antitumorals. I aquest és un objectiu secundari, però també important, del projecte Actiquim de la doctora Conxita Ávila. Patim condicions de vida molt dures, hem de carregar amb els equips d'immersió, en el nostre cas. En el cas de l'Actiquim, s'ha de tenir un laboratori humit a temperatura ambient, entre 0 i 5 sota 0. Assumeixes aquestes condicions perquè és una oportunitat realment increïble la que et dona de poder estar allà en aquell medi ambient tan extraordinari com és la illa d'excepció i l'Antàrtida.